Bé, bon dia a tothom, benvinguts, benvingudes. Ja és el tercer dels webinars d'aquest cicle que hem organitzat com a Diputació de Tarragona amb el suport de la Fundació Quim, de la qual soc el director. Bon dia a tothom. Avui tenim un panel espectacular amb unes visions molt interessants de com es pot afrontar en aquesta situació que estem vivint i que passarà, però que hem d'acabar de veure com canviarà la situació i les característiques del turisme familiar, l'ús de l'espai públic, sobretot avui en el tema del comerç i el turisme. Tremendament importants, sectors absolutament tocats per la situació i que segurament estan vivint una situació, com comentàvem amb molts dels panelistes que avui parlaran amb vosaltres, una situació molt complicada. Recordeu que aquest seminari s'emmarca dins les actuacions de l'Espai Descoberta, una de les operacions del projecte d'especialització i competitivitat territorial, el PEC, anomenat Turístic en Família, cofinançat pels Fons Europeus de Desenvolupament Regional. Abans de donar pas al panel, donaré pas al Josep Maria Alorduy perquè pugui explicar la visió i donar la benvinguda des de la Diputació, però recordar-vos que avui hi haurà una participació de la directora general de Comerç del Departament d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, la Montse Vilalta. Per la vessant, que sabeu que sempre intentem tenir una part de fora de Tarragona i una part tarragonina més local, per la part fora de Tarragona tenim també a la directora general de Barcelona Oberta, Núria Paricio, que ens donarà la visió des de Barcelona Oberta, de què s'està fent i quines són les perspectives que esperen. I per la part tarragonina tenim a la Berta Cabré, presidenta de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona, i en Francesc Pintado, president de la Federació d'Hostaleria de Tarragona. Quan donaré pas al Josep Maria, com sempre, i quan doni pas a les persones que participaran en el panel, us les presentaré en major detall. Sense res més, torno a dir-vos benvinguts, benvingudes, gràcies per assistir. Josep Maria, sisplau. Molt bé, moltes gràcies, Antoni. De nou, agrair-vos l'organització. Ho hem estat explicant i segurament els que ens heu anat seguint ara penseu que estem en el mateix discurset, però jo crec que és important dir-ho. El projecte PEC és un projecte que neix el 2016 i, per tant, té una projecció amb una realitat determinada. Evidentment, els efectes de la pandèmia ens colpegen a tots, també a nosaltres, també al projecte, i per tant hem hagut de fer una adaptació al nou sistema i per això agraïm a la gent de Quim que hagin tingut l'agilitat, fins i tot, de reinterpretar les nostres necessitats amb la situació actual. Dit això, el plantejament del PEC turístic en família és de cadena de valor extensa. És a dir, no parlem exclusivament del prestador directe del servei turístic al turista o la família que fa turisme, sinó que intentem abarcar el màxim de l'ecosistema d'empreses, de procediments, dintre d'aquesta atenció, que al final sí que té la família que fa turisme com a destinatari final, però que té moltes relacions i interaccions. Evidentment, no podia faltar la interacció del turisme i el comerç. Aquests dies s'estan publicant les dades d'aquesta repercussió, és a dir, què ha passat en aquelles ciutats que tenien un gran moviment de persones a l'entorn del turisme, que a més es beneficiaven del comerç, i quina era la força atractiva, l'enorme força atractiva que tenia el comerç per acabar de decidir aquell punt de final on passarem els dies, si tens un entorn un teixit comercial atractiu, actiu, que proposa també solucions. Això és una mica el que volem que reflexioneu amb nosaltres, amb aquests ponents que anirà presentant l'Antoni Paz. I aquí m'he de permetre de tornar a citar el nostre mantra, no? que vam iniciar amb les primeres jornades internacionals que vam fer ara ja fa quasi un any, val? Que diu que la ciutat, el poble on millor es viu, és, sens dubte, el millor espai per gaudir de l'experiència turística en família. L'hem anat dient de formes diferents, però l'esperit és aquest. Nosaltres pensem que el primer que hem de fer és construir unes realitats socials, diguem-ne,
poble, ciutat, territori, que sigui atractiva en si mateixa. No perquè vinguin a gaudir-ne els turistes i només els turistes, sinó que sigui constantment una realitat potent, diguéssim, de benestar, de gaudi pels residents. Evidentment, el primer punt on se troben residents i visitants és aquest espai de relacional que és l'espai públic. Val? N'hem vist mirades europees, hem vist la reflexió sobre com hem de començar a parlar d'espais públics més enllà de l'espai urbà. Se'ns comunicava l'últim dia, no? Doncs, totes, ho hem viscut també a Catalunya, els diaris n'estaven plens, no? De com aquesta persona que fa turisme de proximitat ha anat a ocupar d'una forma, en algun cas excessiva, l'espai públic, diguem-ne, natural, no? Doncs, quantes fotos hem vist, no? De la pica d'estats amb cues per poder fer-se la foto amb la puntera que té al capdamunt, no? La relació turisme-comerç ens interessa especialment, perquè pensem que és un espai que hem de recuperar. És aquest espai relacional, de veure com a través de les infraestructures públiques, com a través de la iniciativa privada, perquè els temps ens obliguen a que hi hagi una combinació de les dues, podem posar en valor aquest espai que atraurà i, diguéssim, recollirà la gent que ens visita, les famílies aquestes que ens visiten, que fan turisme, i tindrà com a primer referent, com a primer usuari, les persones que hi viuen. Aquesta conjunció, diguem-ne, enriquidora per els dos costats és el que nosaltres voldríem que ens ajudéssiu a reflexionar. I per acabar, com he dit en les anteriors sessions, no és un punt final, és un punt intermig, segurament, perquè encara ens queda un any dintre del projecte, però des de la mateixa Diputació estem constantment mirant d'obrir línies de treball. Estem en la fase d'escolta activa, us agrairem, una mica el retorn que esperem d'aquestes sessions és que sense que tingueu cap problema ens envieu comentaris, suggeriments, què ens falta, què hem dit de més, què hem fet de més, què podríem fer, si és possible, conjuntament, i això seria, diguéssim, realment la cirereta per nosaltres d'aquesta part del projecte. Tenim encara un any per poder rodar, per poder fer activitats, i el que ens agradaria és que siguin quan més consensuades, concertades entre el públic i el privat, doncs, creiem que realitzaríem de millor manera el que és aquest projecte europeu. Sense res més, això, encoratjar-vos a que hi hagi moltes preguntes, que mireu de resoldre els dubtes que tingueu i fer les aportacions que considereu que poden, això, afegir valor a aquest projecte que és bo per tots, per públics i per privats. Moltes gràcies. Gràcies, Josep Maria. Bé, tornar-vos a agrair la vostra assistència, la vostra participació, la bona acollida que estan tenint els debats, les idees que estan sorgint, tant per l'assistència dels assistents que esteu online, per les diferents vies, per les xarxes socials. Volia fer un resum de les sessions anteriors. En Josep Maria ja ha fet una part, però em quedaré només amb una frase que toca molt avui. En una de les sessions, la d'experiències internacionals, ens van explicar diferents visions, les de Braga, les d'Estònia, iniciatives a Berlín, que jo crec que val molt la pena de seguir, de perseguir i de reflexionar sobre elles. Però l'Anna Ladeides, que va ser una de les ponents, una experta internacional, ens va comentar que en el nord de Portugal s'havia fet entrevistes amb hotelers i amb comerciants, i una frase que es va quedar i que jo me vaig apuntar perquè em va semblar també molt adient és que li van comentar que en una situació normal necessitaria el sector turístic i el sector hoteler un any per prendre decisions de certs canvis i certes, com a mínim un any per prendre decisions de certs canvis, certes incorporacions tecnològiques, canvis de maneres de fer, etc. I ara s'estan prenent aquestes decisions en unes poques setmanes. Això jo crec que és el que ens està afectant a tots. Avui en parlarem una mica, veurem el futur, centrarem el debat en l'ús de l'espai públic, en el turisme familiar i en com el turisme i el comerç poden afavorir que hi hagi un canvi radical, una transformació radical en els visitants que ens venen i en com ho fem. Molts de vosaltres teniu capacitat de decisió, sou policy makers, no?, que es diu en terminologia europea,
Esperem que avui algunes de les coses que explicaran els quatre ponents, però sobretot la directora general i probablement la Núria explicarà també i afegirà valor a això, té a veure amb col·laboracions público-privades que desenvolupen territori, desenvolupen economia i són noves maneres de concebir. Per tant, presento a la Montse Vilalta, directora general. Ella és llicenciada en Econòmiques i Empresarials per la Universitat de Barcelona, diplomada en Màrqueting de Serveis per ESADE i Direcció de Ventes per l'IES Business School. És doctorada en Administració d'Empreses per la Pompeu Fabra i actualment és la directora general de Comerç de la Generalitat de Catalunya des de 2016 i directora del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya. També va estar subdirectora general de l'Associació Multisectorial d'Empreses de 2011 a 2016, soci director d'Empresa Spiri i professora d'Organització d'Empresa i Màrqueting a la Universitat Pompeu Fabra i a la Universitat de Barcelona. Moltíssimes gràcies a la Montse, a més, per ocupar un temps que té molt difícil, una agenda difícil, però que ens permet fer territori, que no es quedin les coses a Barcelona. Bon dia i benvinguda, Montse. Hola. Per altra banda... Perdona. Bon dia. Per altra banda, tenim com a representant de fora de Tarragona a la Núria Aparicio, directora general de Barcelona Oberta. Ella ens explicarà què és Barcelona Oberta. Molts de vosaltres segurament ho coneixeu, però dir que és diplomada tècnica en empreses turístiques per l'escola CET de la Universitat de Barcelona. Té cursos en gestió de fundacions, administració i gestió d'empreses per l'IQS, per l'Institut Químic de Sarrià, i de lideratge i innovació, entre d'altres, amb ESADE. Ha estat directora gerent i fundadora de la Fundació Torraval. És l'actual directora gerent de Barcelona Oberta des de 2015. Benvinguda, bon dia, Núria. Per altra banda, a nivell Tarragona tenim dues persones que també segurament coneixeu, que són la Berta Cabré i en Francesc Pintado. La Berta és presidenta de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona. Ella és llicenciada en Enginyeria Tècnica i Informàtica per la Rovira Virgili. Té un postgrau en gestió gerencial local, ha estat membre del Consell de Direcció de l'Agència Catalana de Turisme, és membre del Consell de la Marca Costa Daurada de la Diputació de Tarragona, presidenta i vicepresidenta de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona, presidenta des de l'any 2020, anteriorment vicepresidenta, gerent del càmping Joan Montgalou Parc de Cambrils des de 2009, presidenta de la Federació Catalana de Càmpings entre 2009 i 2014, etcètera. Un currículum extens. Berta, benvinguda, moltes gràcies per assistir-hi. I en Francesc Pintado, que és diplomat en Turisme per la Universitat Oberta de Catalunya i Programa de Lideratge de Persones i Gestió d'Equips per ESADE Business and Law School, actual director dels hotels de la cadena Hotels i exdirector del Gran Hotel Europe de Comarruga, l'hotel Vila Romana de Salou i director d'operacions de la mateixa cadena entre 2011 i 2019. És professor associat de la Rovira Virgili i del màster executive en direcció hotelera hostelera des de 2020. Consultor també de serveis hotelers i actual president de la Federació d'Hostaleria de Tarragona. Gràcies per acceptar la invitació, Francesc. Bon dia. Us explico una mica molt breument i ja dono pas a ells, que són els més importants avui, òbviament, que la dinàmica serà la següent. En principi, començarà la directora general. Ella farà una presentació de 5 minuts, entre 5 i 10 minuts, sobre aspectes molt interessants que volem compartir amb vosaltres, els apeus i alguna cosa més que la Montse ens podrà explicar. Un cop acabada la seva intervenció, hi haurà un torn per la Núria Aparicio perquè ens expliqui també la seva experiència i què és Barcelona Oberta, posteriorment la Berta Cabré i després en Francesc Pintado. Uns 5 minuts cadascú per després donar pas a unes preguntes. La Montse potser vam estar parlant que necessitava 5-10 minuts, entre 5 i 10 minuts ajustem això i després ja podem parlar entre tots nosaltres. Acceptem, com sabeu, i estimulem les preguntes i respostes pel xat i per l'apartat de preguntes-respostes. Intentaré gestionar-les. Aneu fent-les conforme us vagin acudint i després, cap a les 11:10, intentarem tenir-les totes recollides i poder passar-les als ponents perquè les puguin contestar. Sense res més que dir, passaríem a la Montse. Montse, benvinguda, bon dia, quan vulguis. Bon dia, Antoni, gràcies aquí en Barcelona, BCN i la Diputació
de Tarragona per convidar-me i saludar també els companys de taula. Jo, si us sembla, comparteixo una transparència i també t'agrairé que em marquis temps si veus que vaig massa... que parlo massa, em talles i anirem més ràpid. Es veu? Sí, es comença a veure. Encara està en negre, ara ja es veu. Sí? Molt bé. Sí. Amb tenim. Pantalla completa encara no, no? Encara no. Ara sí? Ara sí. Val. Ara es veu amb les notes, però... Val, sí, no sé, ho deixaré així si no us molesta perquè per no perdre temps. Perfecte, val? Contingut és important. Molt bé, doncs bé, tal com bé deia l'Antoni, el que us presentaré, suposo que tots ja ho coneixeu bastant, però com bé sabeu, en aquests moments doncs, estem en aquest projecte de l'APEU, que és les àrees de promoció econòmica urbana, que ja està a Parlament i que esperem que pugui ser aprovat en breu. Això vol dir que aquest mes de desembre-gener doncs, pugui ser aprovada aquesta llei de les APEUs, que com bé sabeu doncs, és l'acrònim que hem identificat a Catalunya a partir del BID, que és el BID és aquesta figura, el Business Improvement District, que neix a l'any 69 i que es va desenvolupant sobretot en el món anglosaxó, fins que el 2004 i el 2004 doncs, s'apliquen al Regne Unit i a Alemanya doncs, aquests primers bits i a partir d'aquí doncs, tot aquest desenvolupament i la reflexió que a nivell de tota Espanya es va fent. Catalunya també, ja fa molts anys que s'està treballant sobre aquest àmbit de les APEUs. I bé, doncs en aquests moments ja tenim aquesta llei de les APEUs a Parlament i és el que ara us volia compartir. Bàsicament, com bé sabeu, això és una fórmula de col·laboració público-privada que el que busca és, bàsicament, doncs, la millora d'una àrea geogràfica delimitada en la qual hi ha una activitat econòmica i que en aquesta millora és una millora de l'entorn i també de la competitivitat de l'activitat en la qual està. L'APEU és una eina que, davant de la situació que tenim avui, doncs, permetria més impacte de les actuacions que es duen a terme en aquesta àrea delimitada, una col·laboració real, pública o privada, generar una més professionalitat o donar més llibertat al professional perquè pugui desenvolupar les actuacions sobre aquesta àrea territorial delimitada, també doncs, generar aquesta competència respecte als altres formats comercials que existeixen, donar representativitat al territori, donar més prestigi a les associacions i al comerç que hi ha en el territori i, evidentment, doncs, aconseguir uns recursos certs que es pugui desenvolupar. Jo sempre dic que el BID o l'APEU a casa nostra és una eina, no és un objectiu en ell mateix, sinó que és una manera d'organitzar el territori amb aquesta col·laboració pública o privada per activar un projecte en el qual durant mínim 3 anys i màxim 5 anys aquest projecte generarà una millora en l'entorn i en la competitivitat de les empreses. Si us sembla, per anar ràpid, me'n vaig directament com la llei articula la creació d'aquestes APEUs. Per la iniciativa de creació d'una APEU, el que preveu el projecte de llei és que pugui ser feta o bé a partir de l'activitat econòmica del 25% dels locals que estan ubicats en aquesta àrea que s'ha delimitat, que us deia, aquesta àrea delimitada del territori. Per tant, el 25% de l'activitat d'aquesta àrea que representi el 25% de la superfície construïda, o bé a partir d'un projecte que presenti una associació que fa més de 5 anys que està implantada en aquesta àrea territorial i, per tant, que també incorpora aquesta àrea delimitada on serà l'APEU,
O bé, la tercera via és que l'Ajuntament corresponent presenti un projecte per fer una proposta d'una APEU en aquesta àrea. Per tant, tres vies, l'empresa privada, l'associació que fa més de 5 anys que està implantada en el territori, o bé l'Ajuntament. Aquesta iniciativa què vol dir? Vol dir que s'articula, es desenvolupa un projecte de mínim 3 anys i màxim 5 anys, que són actuacions amb uns pressupostos assignats durant aquests 5 anys, parlem de 5 anys perquè 3 anys són molt pocs, ho veiem en l'històric dels altres països que estan aplicant els BITs, però posem que siguin 5 anys, per tant, són actuacions a 5 anys amb un pressupost assignat durant aquests 5 anys i que s'actuarà sobre l'àrea que aquest projecte delimita, una àrea en la qual hi haurà un conjunt de locals d'activitat econòmica que s'entren des del carrer i que aquests seran els locals que hauran de votar i que hauran de, també doncs, de pagar les quotes corresponents perquè aquest projecte pugui ser efectiu. Per tant, aquesta iniciativa inicial, privat, associació o bé ajuntament, el que s'ha de fer és entrar-la a l'Ajuntament. Si l'Ajuntament no veu que això sigui un projecte bo per al territori, cau. Si l'Ajuntament considera que això és una bona iniciativa, aleshores això es sotmet a informació pública. Aquesta informació pública durarà un mes i durant aquest mes doncs, es recolliran les al·legacions, es crearà un grup de treball paritari per estudiar aquestes al·legacions i a partir del text refós de les al·legacions que s'hagin incorporat, aquest text refós serà el que se sotmetrà a una votació. A una votació que qui vota és, com deia abans, tots els locals que estiguin implantats a l'àrea delimitada i que tinguin accés des de la via pública, des del carrer. Per tant, no estem parlant només de comerç, estem parlant de qualsevol activitat econòmica amb ànim de lucre que s'entri des de planta carrer. Vol dir que un aparcament que s'entri des de carrer és un local que té dret a vot, però també doncs, els hotels, també doncs, tot, evidentment el comerç, la restauració, els serveis, etc., però també tots els bancs, també tota aquella activitat que tingui ànim de lucre. Qui no s'inclou qui no pot votar i, per tant, no s'inclou en aquest àmbit de la APEU, tant en drets com en obligacions, són doncs, els equipaments públics, com també doncs, qualsevol ONG o qualsevol activitat sense ànim de lucre. Per tant, es vota, es sotmet a votació aquest text refós. Si aquesta votació es guanya amb una mínima participació del 40% que diu el projecte de llei, ja veurem si al final serà 40 o 50% de participació, dels locals que estan inclosos en l'àrea delimitada, si aquesta votació es guanya, aleshores aquest projecte passa a l'Ajuntament i serà el ple de l'Ajuntament que definitivament haurà d'aprovar aquest projecte. En el moment que s'aprova el projecte per part del privat, com hem dit abans, per la votació i també per la part pública a través d'aquesta aprovació del ple municipal, aleshores ja es pot constituir l'entitat gestora que serà la que gestionarà aquest projecte que s'ha aprovat. Quines són les implicacions? Doncs, que aquesta entitat gestora haurà d'assignar un gerent professional que haurà d'activar tot aquest pla d'actuacions que s'ha aprovat i, per una altra banda, s'haurà d'activar tot un procés de cobrament de quotes obligatòries a tots els locals que estan inclosos a l'àrea delimitada de la APEU. Hagin votat que sí, hagin votat que no o no hagin votat. Val? Què és el que fa que tot això s'organitzi i s'expliciti? Doncs és un conveni que un cop aprovat a la APEU doncs es farà entre l'Ajuntament i l'entitat gestora per tal d'establir què és el que ha de fer cadascuna de les parts. Vaig bé? Vaig tard? Et queda un minutet o dos minutets, si pots. El gran tema... les quotes seran obligatòries, les cobrarà l'entitat gestora i el gran tema en aquí és quina és la figura que pagarà aquestes quotes.
La figura no és una taxa, no és una contribució especial, és una prestació patrimonial pública de caràcter no tributari, que serà cobrada per l'entitat gestora, però que en cas d'impagament serà l'administració, l'Ajuntament, que per via de constrenyiment doncs, pagarà aquesta quota. També dir-vos que aquesta quota doncs, serà la que finançarà el pla d'actuacions que ja està previst en el seu pressupost. I, no obstant això, també doncs, serà les subvencions i altres aportacions, patrocinis, donacions, també poden formar part d'aquest pressupost. El pagament de les quotes també serà proporcional a la superfície. Per tant, hi haurà un escalat de 1 a 5 en funció del metratge de cada local que està implantat en aquest territori. Bé, això a grans trets és el que seria la PEU. I a partir d'aquí, doncs, si hi ha preguntes, estaré encantada de... D'acord. Hi ha unes quantes preguntes, però algunes has començat a resoldre. Però, bueno, si et sembla, les reservem perquè algunes les has anat resolent. Per exemple, hi havia una de preguntar de quina manera s'integren les oportunitats turístiques en la part comercial, però en la teva última part ja has començat a indicar-ho. Jo ara donaria pas a la Núria que ella ens presenti Barcelona Oberta, que d'alguna manera amb el tema dels bits ella també té una visió que segurament complementa tot el que estàs dient, i després amb la Berta i el Francesc acabem de rodonir-ho i donem pas a les preguntes. Així donem entrada també a totes elles. Núria, bon dia. Si no et veiem, si poguessis posar la càmera. Ara. Bueno, ara no. Ara te sentim. Ara, perfecte. Núria, escolta, un plaer. Vam estar parlant fa uns dies, no ens coneixíem, va ser una conversa molt interessant, que jo crec que avui podem replicar gran part d'aquella conversa en la qual jo particularment vaig aprendre molt. O sigui que tot teu, si vols centrar-ho en 5 minuts, hi ha moltes preguntes, insisteixo, per tant, si voleu ajustar-ho a aquests 5 minutets, us ho agrairia per poder donar pas a totes les preguntes. Gràcies, Núria, tot teu. Perfecte. Bueno, en primer lloc, també agrair, com la Montse, poder estar aquí i compartir la nostra experiència, que segur que entre tots podem aprendre del que està passant, del que va passar i del que passarà en el futur, no? Per tant, primer de tot, presentar Barcelona Oberta. Barcelona Oberta va néixer fa 6 anys, aproximadament el 2014-2015, i va néixer amb l'objectiu d'agrupar tots aquells eixos comercials turístics de la ciutat, el que anomenàvem, si més no abans, la zona prime de la ciutat. És una zona on, evidentment, podem trobar el Passeig de Gràcia, Rambla Catalunya, la Rambla, etcètera. Diguem, va des del mar fins a la Diagonal i des d'una part de l'Eixample esquerre fins a l'Eixample dret. És una zona on els turistes bàsicament es movien per tota aquella zona. L'any passat, el 2019, vam rebre aproximadament uns 12 milions de turistes i bueno, una zona en la que els lloguers són astronòmics, etcètera, etcètera. Tot això, tenim un comerç encara molt local, petit i gran, però tenim un comerç que és molt, molt representatiu del que és el tarannà de la ciutat de Barcelona. Un comerç singular, un comerç on podem trobar tot allò que ens vegi de gust, no? I la restauració, l'hoteleria, etc. Barcelona està molt dividida amb tipologies, m'imagino que com totes les grans ciutats, amb tipologies diferents de barris. En aquest moment, que han canviat una mica les tornes, abans el comerç del centre de la ciutat era aquell comerç ric, per dir-ho d'alguna manera, aquell comerç que no tenia problemes perquè tenia guanys, molt guanys al final de l'any, perquè hi havia molta venda, i tenim el comerç de barri, el comerç dels barris, que vivien bàsicament dels habitants, o dels veïns, per dir-ho d'alguna manera. El centre de Barcelona, des d'allà fa temps, es va quedar sense veïns, pràcticament, hi ha molt pocs veïns, i vivien sobretot del turisme que arribava i dels visitants. Què ens ha passat ara amb la pandèmia? Amb la pandèmia el que ens ha passat és que tots aquells turistes que venien, tots aquells visitants
I no estem parlant només de turistes de fora del país, eh? Estem parlant de la gent de l'àrea metropolitana, eh? I potser també del propi resident de la ciutat de Barcelona. Ha deixat de venir. Ha deixat de venir i ens trobem amb un centre que està tancat, amb un quasi un 40% en aquest moment de botigues i de restaurants. Ara estan oberts perquè han permès obrir uns aforaments petits, però bueno, de moment poden obrir. En canvi, hi ha moltes botigues que estan molt tancades perquè no hi ha tràfic de persones. La raó és únicament que no hi ha turistes? Home, evidentment és una part molt important, perquè, com deia abans, l'any passat vam rebre 12 milions de turistes a la ciutat de Barcelona. La ciutat de Barcelona té 100 quilòmetres quadrats i els turistes es mouen entre 15 i 20 quilòmetres quadrats, per tant, al centre de la ciutat. I ara, en aquest moment, en no tenir tot aquest tràfic de persones, hi ha moltes botigues que han decidit no obrir. A més, amb una situació de precarietat i de tenir que continuar pagant els impostos, etcètera, que els situa en una posició de debilitat molt gran i que, per tant, en unes enquestes que hem fet, estem valorant que possiblement a final de l'any tancaran entre un 40 i un 50% d'aquestes botigues, definitivament, i això ens situa en una problemàtica social i econòmica molt, molt, molt important. Què hem proposat o què proposem des de Barcelona Oberta? Estem treballant amb l'Ajuntament i amb la Muntsa molt estretament també, i hola Muntsa, m'agrada molt estar aquí amb tu, i estem treballant molt estretament perquè nosaltres el que proposem és justament el que deia abans el primer que ha parlat, no? O sigui, jo crec que hem de revisar i hem de canviar algunes de les coses que hem fet fins ara, sobretot les ciutats que rebem tants turistes. Què és el que proposem? El que proposem és justament... El que proposem justament és un pla a curt termini. A curt termini és augmentar la seguretat, augmentar la neteja, augmentar la limpiesa, una campanya de comunicació que estem treballant també amb l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya, i sobretot el tema de mobilitat. Per nosaltres el tema de mobilitat, amb això de l'urbanisme tàctic que s'està instaurant des de l'Ajuntament de Barcelona, ens està afectant moltíssim. I a llarg termini el que estem proposant és una revisió en profunditat del que és el centre de la ciutat. Nosaltres necessitem tornar a tenir veïns, necessitem tornar a tenir empreses, necessitem tenir el que nosaltres diem reeconomitzar el centre de la ciutat. Vol dir, hi han identificats uns 14 edificis singulars en els que es podrien posar noves activitats econòmiques permanents, que això dotaria el centre d'un tràfic de persones durant tot l'any i no només estacionari, com tenim fins ara, no? Hi ha diverses realitats. Jo crec que la ciutat de Barcelona, els residents de la ciutat de Barcelona van donar l'esquena al centre en un moment determinat perquè, evidentment, estava molt massificat, per això que deia abans, els 12 milions de turistes que rebem es mouen en un perímetre molt petit i, per tant, són zones molt massificades, per la qual els residents de Barcelona deien no baixaré al centre perquè està molt massificat. I ara ens trobem que no baixen perquè hi ha unes problemàtiques també de mobilitat molt important. Per tant, necessitem aquesta visió a llarg termini de com treballar aquest centre de cara al futur, perquè aquesta pandèmia no sé quan s'acabarà, però possiblement ens trobarem amb una altra que ens faci revisar els nostres models. Jo acabo i vull posar de manifest una cosa. Els centres de la ciutat, és veritat que molts dels comerços i restauració han fet un canvi cap al turisme, però no és la majoria, afortunadament. Tenim moltes botigues, moltes precioses botigues, amb uns productes magnífics, tenim uns restaurants magnífics i hi ha uns espais per poder gaudir que són molt, molt especials. Per tant, animar a la gent a recuperar aquests centres de la ciutat, perquè ens podem trobar amb el que diem les ciutats dònuts, no? Aquestes ciutats que queda el centre buit i les perifèries vives, i això no és més que la mort d'una ciutat, i està estudiat. Vull dir, no és una cosa que m'he inventat jo, sinó que està estudiat. No sé si vaig bé
Moltíssimes gràcies. Sí, Núria, perfecte. Les teves reflexions estan molt d'acord amb tot això. Jo sóc fill de botiguers, amb la qual cosa m'hi sento molt representat amb tot el que esteu dient. Ara passarem a la vessant tarragonina, a la Berta Cabré i al Francesc Pintado. Berta, et demana, sisplau, que engeguis la càmera. I la Berta ens farà una presentació de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona. Berta, endavant, com vulguis. Em diu que no puc iniciar la càmera perquè l'hospedador l'ha detuvo. Ara t'ho fem. Molt bé. I començaràs a compartir pantalla. Perfecte. Endavant. Sí. Molt bé. Doncs, en principi... Si no m'equivoco, és aquesta. Molt bé, doncs moltes gràcies per donar-nos aquest temps per compartir amb vosaltres un tema molt interessant, vincular el turisme i el comerç i aquest ús dels espais públics i sobretot doncs, del turisme familiar, que és el turisme que en el nostre cas és el que tenim, no? El que tenim a la demarcació de Tarragona principalment. Per qui no ho conegui, la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la província de Tarragona és la que aglutina el sector empresarial de l'allotjament i la restauració a tota la província. I estem estrictament lligats al Parc Científic i Tecnològic de Turisme i Oci de Catalunya, Eurecat, i a la Universitat Rovira i Virgili, perquè sí que fem d'anexa una mica entre el sector empresarial i la innovació i la recerca de la millora de la competitivitat turística i l'excel·lència d'aquest sector. Està integrat doncs, per aquestes associacions i organitzacions professionals. I si parlem de l'espai públic i el turisme familiar, el turisme que tenim per excel·lència a la nostra demarcació, hem de tenir en compte que una part important d'aquest turisme és un turisme vacacional de platja. Per tant, quan parlem d'espai públic, hem de tindre en compte les platges. Per nosaltres és un actiu principal per a aquest turisme vacacional, que és una de la majoria de les pernoctacions d'allotjament que es realitzen a la província de Tarragona són ocasionades en aquest espai i per tant, la platja és un actiu molt important. Les famílies venen a la Costa Daurada i a les Terres de l'Ebre a gaudir d'aquestes platges i no volen simplement poder doncs, banyar-se i ja està, sinó que el que necessitem és que sigui un element diferenciador i que sigui un element on el visitant doncs, també viurà una experiència. No? Dotar aquestes platges de tenir-les, evidentment, en perfecte estat, però dotar-les també d'un espai que sigui un espai en què es realitzin i que passin coses, perquè això és el que ens diferencia. Justament ahir apareixia en els mitjans de comunicació una notícia que parlava d'una mala notícia, no? Que precisament parlava d'aquest espai públic, notícies que s'hi traslladen o que s'hi van més enllà, el seu ressò mediàtic pot influir moltíssim en la decisió dels nostres visitants. I també per les persones que hi vivim aquí. Són espais on hem d'evitar que es produeixin aquestes situacions. Ja no només que les notícies siguin publicades, sinó que la realitat vagi en una altra direcció. Carrers i places, l'espai de la ciutat, és a dir, els nostres visitants venen per gaudir d'una experiència turística completa. Això va més enllà del que el propi allotjament li pugui oferir, sinó que precisament el que necessiten és un espai amb ambient, amb zones comercials, amb restauració, perquè els turistes donen vida a les ciutats, però és evident que també necessiten que hi hagi aquesta activitat. Si no, molt sovint parlem de la desestacionalització. Com podem aconseguir que hi hagi gent si venen en un espai que està buit, no? Que no hi ha vida? Per tant, necessitem que aquesta activitat comercial, que aquesta activitat al carrer estigui de forma més continuada, s'allargui, perquè si no, evidentment, això ens retroalimentem. No? Si no hi ha activitat i no hi ha vida, no hi ha turisme, i si no hi ha turisme, doncs tampoc no hi ha activitat i vida. No? Hem de trobar aquest equilibri, però sí que hem de posar aquesta xarxa comercial activa, aquesta restauració viva,
perquè el turista que ens visita tingui ganes de venir a les nostres destinacions. Parlem de turisme familiar. Hem de pensar en els espais pels petits, no? Parcs infantils, doncs, que siguin diferencials, no? Que hi hagin amb novetats, que siguin innovadors, que tinguin un espai doncs, per gaudir-ne, i d'aquest espai. S'ha vist ara amb el confinament que aquest espai natural, no? I aquest espai a l'aire lliure és essencial i important. I també ho veiem en aquesta part d'espais naturals, no? Aquí posem algun exemple de l'Argentera o el Poblet, no? El Bosc de les Bruixes, el Bosc Pintat. Espais que si es cuiden, que si a més tenen aquest valor afegit que per al turisme familiar tenen aquest encant, propicia que hi hagi una activitat. Per tant, són espais que, a part de servir pel propi ciutadà, hem de tenir molt en compte perquè a nivell turístic sí que són elements diferenciadors i elements que marcaran la decisió de les famílies a poder escollir el seu destí. Elements importants i assignatures pendents. Aparcaments públics. És una assignatura pendent a totes les poblacions, no? És difícil trobar un lloc per aparcar. I hem de pensar que la majoria dels visitants a la demarcació de Tarragona venen en cotxe. Per tant, és un element que cal trobar-hi solucions en aquest tema de mobilitat. I, com dèiem, aquesta part de patrimoni medi ambient és la part que s'ha vist clarament ara, no? També la importància i l'element clau doncs, de les nostres destinacions. Som una destinació única, amb unes possibilitats infinites. Tenim des de temes culturals com la Terra Corromana, la Reus Modernista, la Ruta del Cister, a parts, espais naturals que són preciosos, no? El Priorat, la Reserva Natural de la Biosfera a les Terres de l'Ebre. Són espais en què la gent doncs, selecciona i té ganes de venir a visitar. I, per tant, és important abocar-hi aquest esperit de conservació i de dinamització pensant que el nostre perfil de turista és familiar i perquè les famílies en puguin gaudir i pugui ser atractiu per ells. Per tant, cal innovar també aquí. Què cal fer, doncs? Des de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre, podem dir que el 65% de la nostra destinació és l'espai públic. Els carrers, les platges, el patrimoni, tota la part d'infraestructures, parcs infantils, per tant, boscos, tot aquest espai. L'empresariat en els últims anys ha invertit més de 400 milions d'euros en modernitzar i en innovar en els seus establiments i posar-se al dia. Creiem que és el moment que les administracions també han d'invertir en aquest espai. Si tenim els millors establiments, els millors càmpings a nivell europeu estan premiats a la demarcació de Tarragona. Tenim una planta hotelera de 4 estrelles, tenim restaurants amb estrella Michelin. Tot això ho tenim i ho hem aconseguit. Però si l'entorn no acompanya, si aquest espai públic no està a l'alçada i no el tenim en primer ordre. No hi ha activitat al carrer, no hi ha vida, no hi ha comerços oberts, no hi ha aquest espai que dèiem pels nens, no? Que puguin gaudir, que l'espai natural no estigui cuidat, això ens costarà molt de treure a les famílies. Per tant, hem de continuar invertint i innovant per tenir cada vegada millors espais públics. I és evident que el primer que en gaudirà és el propi ciutadà i per tant, és una acció que va en la línia del que tots plegats en podem gaudir. No em vull allargar més perquè crec que és important l'espai de debat i per tant, ho deixaria aquí. Perfecte, Berta, moltíssimes gràcies. Sí, estan arribant moltes preguntes i per això donem pas ràpidament a en Francesc perquè pugui presentar la Federació Hostaleria de Tarragona, qui sou i què feu. I llavors, posteriorment, donem pas a les preguntes, a les intervencions que teníem preparades i potser ho alterem amb les preguntes que van arribant. Ho alterarem una mica. Francesc, benvingut, bon dia, de nou. Bon dia a tots. Antoni, m'hauràs de frenar, que jo agafo un brancet i m'enrotllo. Perdona, no te sento bé? Em sentiu bé? Sí. Et sento una mica d'eco, però digues. Sí, ara? I jo. Sí.
Em sents bé, Toni? Sí, sí, perfecte, ara sí, ara et sento bé. I que ja em faran ara, jo quan veig que surt la teva imatge vol dir que ja m'estic passant de temps. Intentaré ser el més possible. Exacte. Tu mateix, tot teu. Començo presentant-vos el que és l'entitat que presideixo des del 2008, és l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la província de Tarragona. Nosaltres representem, aglutinem i acompanyem a tots els hotels de la província, excepte el de Sabó Camisa Pineda, el cor pur vacacional de la Costa Daurada, i tota la restauració, tot el que són hotels, restaurants, bars, cafeteries i gelateries. Amb la part hotelera, doncs, també cases rurals, hostels i pensions. Val? Bé, l'AEHT té la seu a Tarragona, la Rambla Nova, i actualment hi ha 8 treballadors. La nova junta va entrar el 2008, ara fa 2018, ara fa 2 anys i mig, en una situació d'inactivitat, diguéssim, que poc moviment i una situació econòmica molt complicada. Teníem clar que volíem donar un gir. Els que hem viscut l'AEHT a casa des de petits, doncs teníem clar que volíem recuperar aquest orgull de pertinença a l'associació. Actualment formem part de la federació, aquí acabem d'escoltar la presidenta, també formem part de la Federació Intercomarcal i de PIMEC. Bé, com us comentava, doncs, l'associació és històrica, té 43 anys, actualment aglutina 670 establiments. Vam primer que tot formar una junta de professionals punters de tota la província. El que tenim molt clar és que l'AEHT és provincial i volem la veu de tots els racons i que tothom s'hi senti representat. Això per nosaltres és molt important. Sempre diem que la seu és a Tarragona, però podria ser qualsevol indret de la província. I tot això, doncs, a aquests professionals perquè poguessin tirar endavant cadascun dels motors de l'associació. Primer, per fer-la viable a nivell econòmic i, segon, per poder fer la feina amb la responsabilitat que hem agafat i poder-la fer i estar a l'alçada del sector i dels empresaris que representem. Bé, actualment tenim 14 associacions comarcals vinculades a l'associació. Aquests 14 vocals, els presidents de cadascuna d'elles, ara us els presentaré, i una junta que vindrà a continuació amb càrrecs de vicepresidències que a cadascuna d'elles tira endavant amb molt d'esforç i amb molta il·lusió cadascuna de les seves àrees. Aquí tenim una miqueta l'organigrama, perquè veu clar, és fonamental les persones, totes elles, és un equip que ens hem anat coneixent en aquests 2 anys i mig, i podem dir, ja veureu que ja doncs, tenim associació amb president i junta d'empresaris del sector a la comarca del Baix Penedès, amb l'Edu Álvarez, a Tarragona Ciutat, on tenim 170 establiments, amb el Javi Escribano, Roger Felip ha priorat en turisme, tenim Torredembarra, els hotels de Tarragona, de Reus, transversalment a la província de Tarragona, amb una alta d'ahir del Flamingo, tenim ja 130 establiments. Perdona que t'interrompeixi, Francesc. Si vols compartir la pantalla, si la tens, o no sé si ho tenies previst. No està compartida? Ara es veu. Doncs escolta, jo no anava passant, jo ho heu fet. Pensava que la veieu, perdoneu. Doncs, com us comentàvem, tenim aquestes 14 associacions que hem anat constituint durant aquests 2 anys i mig. Així tenim veu i una vegada al mes seiem a la taula els presidents i representants del sector a Cambrils, a Salou, a Vilaseca, Terres de l'Ebre, Conca de Barberà, Priorat, Baix Penedès, Tarragona, Reus. Per tant, doncs, tenim una taula amb veu del sector del president de cadascuna d'aquestes comarques, la seva junta amb empresaris del sector, tant hotels com restauradors, i per tant tenim una riquesa i estem treballant plegats, molt units, molt il·lusionats amb aquest projecte, que encara no ha acabat. Ara tenim ja l'acord per fer la comarca que ens falta, que és la de l'Alt Camp, amb l'Associació de Restauradors de Valls, i per tant passarem dels 700 associats aquest any, que era l'objectiu que ens havíem marcat. Això va acompanyat d'unes presidències en diferents àrees. No? Tenim la Marta Domènech com a president, portant l'àrea de comunicació, el Javi Jornet és el tresorer, que és el president que hi havia abans, el propietari de l'hotel Estadi, el Rafa Olivier és el gelater de Tarragona, que és el nostre representant provincial de restauració, amb l'Àngel del grup Alpòsi, el director del Clas de Valls és el nostre vicepresident de tota l'àrea hotelera d'aquests 130 establiments, Javi Branya és un publicista amb el que hem pogut recuperar que s'havia perdut la guia de restaurants de la província de Tarragona. Agraïment especial a la Diputació, sense ells no hauria estat possible treure-la endavant. Aquest any hem tret la segona edició
i n'estem molt orgullosos i l'associat està molt agraït. Tenim en Jeroni Castell, del restaurant Les Moles, molt conegut. És un xef estrellat i és el que ens representa a nivell català en l'AGCAT, que és l'Agència Catalana d'Events i Banquets. Tenim també, com no, el Manel Ortiz, és el nostre representant, el que porta l'àrea formativa, i el concepte express que us presentaré. Vam crear l'àrea de compra-venda, lloguer, traspassos de negocis d'hostaleria. Hi havia molt petit empresari que jubilava, que volia traspassar o simplement que volia llogar el seu negoci, i vam crear aquest API que, quan ens truquen, doncs agafem el cotxe i anem on calgui per acompanyar-la en aquest tràmit. No? I Jaume Guadé, no ens ha permès la Covid llançar la bossa de treball de l'EAT a nivell provincial, perquè les taules de treball en aquesta junta estan enriquidores que tenim la gran sort de poder fer. El problema número 1 que tenim en el territori i en el nostre sector és la mà d'obra, no? Aquest personal, més que qualificat, com diem nosaltres, que tingui ganes de treballar. Aquí podeu veure a continuació doncs, a aquestes associacions que tenim vinculades i que tots plegats doncs, fem una gran família. La primera imatge que vam voler fer el 2018 va ser crear el Consell d'Experts, una fotografia que de forma gràfica representés el que volem aconseguir com a associació i que hi estem ficant tota la il·lusió i tota la feina i doncs, anem assolent els objectius i no ens cansarem de seguir treballant perquè el sector se'n senti orgullós i per posar en relleu la nostra riquesa gastronòmica també amb la promoció de destí, perquè sempre parlem de sol, platja, grans instal·lacions, és així, un territori amb una riquesa natural fantàstica, però hem de posar, i és la tasca que hem de fer nosaltres, hem de posar en aquesta fórmula la gastronomia, que la tenim tan rica, que tenim doncs, aquests 6 restaurants amb estrella Michelin, que formen part d'aquest Consell d'Experts que esteu veient, i també doncs, hem afegit aquests establiments que disposen sol Repsol. Ja veig ràpid que vaig veure que veig que apareix l'Antoni. Bé, l'associació té 8 treballadors, gestoria pròpia i donem absolutament tots els serveis que ens demana l'associat. Com podeu veure, us ho passo una miqueta ràpida, aquests són els serveis centrals i estirant amb el tema que vindrà avui doncs, a aquestes 14 associacions comarcals, quina és la feina que han de fer? Doncs dinamitzar la seva ciutat, dinamitzar els seus carrers, posar en relleu el seu producte, que en tenim molt, molt variat i d'una qualitat brutal, que no valorem el suficient. I com ho fem? Doncs fent jornades gastronòmiques. I aquestes són les que impulsem des de l'associació. Si ens està funcionant el sistema és perquè el nostre sector, l'empresari del nostre sector, és molt esclau. Coneixeu, tots coneixem el sector, si ha de ser. I, per tant, doncs, els era impossible amb aquestes juntes fer un brainstorming del que volíem fer i executar. I aquí és on entrem nosaltres. No? Tenim grups de WhatsApp per totes les juntes, un altre pel Consell d'Experts, i en definitiva, bueno, aquí veieu la Guia Gourmet, que us comentava, i aquestes són totes les jornades que fem. Aquest any la Covid ens ha permès fer només 4, en teníem previstes 17, i arrencarem i ens hi posarem i les haurem de recuperar perquè també ens hi va la vida. No? Per tant, doncs, bueno, aquí veieu una miqueta, vam recuperar les jornades del Romesto per anar parlant d'alguna, no? Però fem jornades a totes les comarques i aquí veieu fotos. Doncs aquí parlem d'aquest espai públic, no? D'aquí us feia la referència, a baix veieu la festa de la Tòfona que fem amb l'associació que tenim a Conca, a dalt la de Salou, amb les jornades gastronòmiques, a la dreta, les jornades del Romesco de Tarragona, que les vam recuperar 40 anys després. I bé, aquí podeu veure diferents fotografies, la formació, com no pot ser d'una altra manera, la passo ràpidament, i aquestes empreses que ens han donat la vida, que en 2 anys i mig hem signat més de 75 convenis que ens fan aportació directa, que han compartit la nostra il·lusió del nostre projecte, que volen ser al nostre costat, més ara que mai, i per tant doncs, no vull deixar l'ocasió de deixar aquí aquesta pantalla. No? Ara mateix l'espai públic doncs, és un dels debats més importants que tenen lloc a l'actualitat, no? Sobretot com a conseqüència de la pandèmia. I la restauració i l'hoteleria són uns elements claus que configuren i generen debat entorn a aquest ús. Les limitacions d'aforament a l'interior dels restaurants derivades del Covid-19, juntament amb les recomanacions d'evitar els espais tancats, han donat com a resultat un ús més intensiu dels carrers i les places, passant a ser els principals espais d'oci i relacions socials. Però també han donat peu a un ús diferent d'aquests espais públics, incorporant noves rutines, més distància, més respecte, més cura. La pregunta està en si aquesta manera d'actuar en l'espai públic ha vingut per quedar-se o és circumstancial. Evidentment,
aquestes darreres setmanes s'ha multiplicat, però quedarà o no quedarà això en les nostres rutines? Agafarem aquests hàbits o sigui com sigui, seria positiu incorporar pràctiques que puguin millorar l'ús en aquests espais com la higiene, el respecte normatiu o posar-nos en la pell de l'altre. El que està clar és que amb la nova realitat hem pres consciència del que significa sortir al carrer i evitar-ho. Li hem donat valor. Tot i que és quelcom subjectiu immaterial, ens hem adonat que necessitem més que mai la vida que ens dona. Aquestes setmanes, sense terrasses, aquest tristor als carrers, doncs hem pogut veure com canvia aquesta percepció de soledat i de tristor que ha pogut obrir les terrasses de la nostra oferta de restauració, veient ambient, alegria, aquestes trobades limitades, però en definitiva trobades, és quelcom que tenim al nostre ADN, a la nostra cultura i formació. Una de les pràctiques directament relacionades amb el sector que represento i intensifiquem aquest ús d'espai públic són les jornades gastronòmiques, ara veiem les fotografies, i és per nosaltres molt important potenciar aquestes jornades que posen en relleu el producte autòcton del territori i generen una economia de proximitat. Crec que hem d'estirar l'ús d'espai públic amb iniciatives com les jornades gastronòmiques o potser acostumant-nos a evitar els carrers i les terrasses durant tot l'any, com passa a la resta d'Espanya, on hi ha una cultura que, sigui quin sigui el clima, doncs es basa en la vida al carrer, sense tenir en compte l'aspecte climatològic. No? Aquí plou i de seguida doncs venga cap a casa. Fa fred, de seguida cap a casa, desapareixem dels carrers. Som molt estacionals nosaltres mateixos. No? Dic Catalunya perquè Barcelona per volum és diferent, perquè amb tant d'habitant hi ha de tot, però cert que surts de Catalunya i faci la temperatura que facis, la gent, al sortir del treball, fa aquest àmbit del carrer a les terrasses. I la veritat és que doncs, la percepció que tens com a ciutadà és de l'alegria i del final doncs, a fer un dia més complet. No? No tenim aquest hàbit aquí, però potser les seqüeles de la pandèmia ajuden a inculcar-lo. No oblidem que el clima també acaba traduint-se en estacionalitat, el gran enemic del nostre sector, des de sempre. És l'eterna assignatura com a destí en general i que seria, sense dubte, el gran objectiu a les nostres jornades, segur. També és important remarcar que aquest any, tot i que sigui temporal, hem passat de tenir turistes a tenir usuaris i consumidors locals. Això ha significat un ús diferent de l'espai públic, de les zones més concorregudes, de la permanència i de l'estacionalitat. En definitiva, del vincle espai amb els canvis d'ocupació, no?, que estem acostumats a viure. L'espai públic és l'ànima de la ciutat i per això és important regular-ne la simultaneïtat d'usos. Parlo, per exemple, dels horaris dels repartidors. Són punts importants que fins ara no havíem comentat, no? Dels responsables de netejar els carrers, els espais públics i la recollida de contenidors. Crec que seria beneficiós, i potser hi haurà qui no li agradarà, però que travessin un horari nocturn per afavorir el trànsit, la disminució de pol·lució i evitar la contaminació acústica, també. Crec que per donar vida als carrers i les terrasses hem de deixar lliures de soroll, dolors de trànsit. Hauríem de tenir cap a la peatonalització del màxim de carrers i places, donant preferència absoluta a l'espai comú als ciutadans, pel bé comú general. Per tant, l'horari de repartiment hauria de ser oposat al de les persones i les ubicacions dels contenidors allunyades de les zones on puguem fer vida als carrers i gastronomia. D'aquí estirem els carrers de les famílies i dels més petits. Sense trànsit, els pares sortim als carrers, places i terrasses amb llibertat i confiança i aconseguirem dinamitzar les ciutats, donar-los més vida, alegria, en definitiva, aportar alguna de felicitat. Donarà opció espais amb quioscs, premsa i flors, oferta de food trucks, xurreries, en aquest cas amb emplaçament fixe, i no es pot oblidar de la seguretat. De crear espais sense població, sense trànsit, i recalcar la importància de la seguretat a les nostres ciutats i als pobles. Moltes gràcies. Sí? Moltes gràcies, Francesc. Molt adient, a més, hi ha un parell de preguntes que van relacionades, una amb tot això que estàs dient, que va directament dirigida a la Núria, sobre si Barcelona està fent alguna cosa de botigues al carrer, com s'ha fet en altres moments, en altres ciutats, i crec que és molt adient el que tu estàs comentant, no? A temes de mobilitat, a temes de pacificació i de més. Abans de començar, si voleu, Berta Cabré, Núria Aparicio i la Muntsa, la directora general, si voleu enxufar les càmeres, engegar les càmeres, hi ha una consulta molt tècnica per la Muntsa que va relacionada amb sobre el tema dels apeus i després parlem de temes més generals.
Si hi havia una primera pregunta de en quina manera s'integren les ofertes turístiques en la part comercial i relacionat a això, diuen, es pondera la participació en funció d'algun paràmetre, per exemple, mida, activitat, moviment econòmic, com a exemples, perquè diuen, indiquen que és diferent un hotel a una consultoria. Comencem amb aquesta consulta tècnica sobre les APEUs, dirigida a la directora general. Si ho entenc bé, eh? La resposta de la primera, les activitats turístiques, evidentment, cada pla d'actuació es fa en funció del territori, de l'àrea que es delimita. Per tant, com que cada territori és singular i té unes necessitats específiques, aquí tenim territoris o bits, eh? En el món, tenim bits que han anat a reconstruir zones degradades i, per exemple, no? A Nova York, el Green Line, no? O el High Line, perdó, o bé altres àrees que el que fan és millorar la competitivitat de l'entorn i dels negocis que hi ha a l'entorn. No? Per tant, de bits n'hi ha de molt tipus. I fins i tot algun, n'hi ha pocs, però sí que, per exemple, al Regne Unit hi ha un bit que és específicament turístic. No? Per tant, aquí el que la llei, el projecte de llei no diu és què ha de dir, quines actuacions s'han de fer. Hi ha un ventall molt ampli de funcions i actuacions possibles i a partir d'aquí, doncs, si l'activitat turística és una activitat que cal promoure, perquè el que és interessant del concepte de l'APEU és que és una planificació 5 anys. Per tant, en aquesta planificació público-privada, el que s'estableix és què volem ser d'aquí a 5 anys. Si som un territori molt turístic, segur que en aquest projecte hi haurà d'haver actuacions vinculades al món turístic. No sé si responc a la pregunta, em sembla que sí, no? Sí, feien una pregunta, també una derivació d'això, si hi havia una ponderació, diguem, sí, en funció de la mida o l'activitat. Que... Era la segona pregunta, eh? Entenc una ponderació de la quota. Entenc, sí, no? Entenc que és diferent les activitats que tenen, per exemple, hotels o consultories i si la mida d'activitat o moviment econòmic d'alguna manera influeix en la decisió, si és una ponderació que es té en compte. Sí, la decisió va en funció, els drets i obligacions estan vinculats. I dèiem abans que hi havia un escalat de 1 a 5 en funció de la superfície. El que mana, segons el projecte de llei, és la superfície construïda. I, per tant, no l'activitat en si, sinó la superfície construïda. I la ponderació és de 1 a 5 en funció de la superfície construïda. Perfecte, jo crec que ara sí. Núria, fan referència a quines iniciatives que esteu proposant i que si havíeu estat liderant alguna activitat de botigues al carrer que sigués específica, que sigués singular a Barcelona, i o esteu proposant aquest tipus d'activitats que també assenyalava el Francesc a la seva presentació i d'alguna manera també la Berta. A veure, nosaltres en principi el que estem treballant és el que tu deies a l'inici de tot amb la col·laboració público-privada, perquè el que Barcelona funcioni és un tema de l'Ajuntament i també de la Generalitat. Per tant, estem treballant amb ells les iniciatives que havia comentat abans, eh? Amb el tema d'Ajuntament, seguretat, etc. I amb la Direcció General, una campanya i unes ajudes, etc. Les botigues al carrer, que vosaltres dèieu, nosaltres com a Barcelona Oberta no som, diguem, és un tema més de les botigues de barri que surten al carrer i que fan actuacions de botigues al carrer. Tot i això, en aquest estat de pandèmia, vam veure que podia ser interessant aquesta possibilitat, no? I de fet hi ha iniciatives com en el tema del Bor que volia treure els artesans al carrer, però les pròpies dificultats de la pandèmia i de les mesures de seguretat, etc., fan bastant impossible la realització d'aquestes accions. Per què? Perquè, com bé sapigueu, com bé sabeu, la gent que tenim associacions de comerciants, i la Montse ho sap molt bé, hi ha hagut moltes baixes i, per tant, les pròpies associacions de comerciants estan molt debilitades. Fer front a les despeses que suposa l'organització d'una fira de botigues al carrer amb temes de seguretat, amb temes de control d'aforament, amb temes de les pròpies mesures com els gels hidroalcohòlics, etc., fa bastant complicat. Per tant, les poques accions que s'han intentat fer, que ha estat des de
des d'una associació de Sagrada Família i des del BOR, s'han desestimat per l'elevat cost davant de les possibles avantatges que podien tenir els comerciants. Nosaltres ara, justament avui, traiem més de 30 rutes culturals, gastronòmiques, artístiques i de shopping al centre de la ciutat. Moltes d'elles seran gratuïtes perquè estan financiades, entre d'altres, també per la Generalitat i per la Cambra de Comerç, i anem intentant fer coses que puguin ser atractives, sobretot per la gent de Barcelona i de l'àrea metropolitana, que és la que tenim més a prop. Esperem que aquestes rutes siguin un èxit, però també hem de tenir en compte que cada ruta només pot tenir 10 persones, amb la qual cosa no és un gran volum de gent, no salvarà les botigues això, però sí que són petites accions que intentem fer per apropar la gent al centre. Però la pregunta concreta de les fires de comerç i del comerç al carrer, moltes s'han desestimat per l'elevat cost de fer-les possible i la pròpia debilitat de les associacions que en aquests moments estan patint la baixada de socis, com és obvi. No? Per la Berta i el Francesc hi ha una pregunta que és sobre la radiografia del sector turístic a Tarragona, què ha de canviar, com millorar, i si creieu que la transformació digital és inevitable, si creieu que està a un bon nivell de transformació digital a Tarragona, però en el fons el que està per sota d'aquesta pregunta és què canviar, com millorar, com veieu, quines propostes podeu fer, no?, que ajudin en forma constructiva a superar una situació com la que hi ha ara mateix. Francesc, Berta, el que vulgueu. Si voleu, començo jo mateixa. És evident que el Covid ens ha portat a noves formes de relacionar-nos i a noves formes i a reinventar-nos. No sé qui ho ha dit, que deia tot el que es faria es feia en un any, tu mateix a l'inici, no?, que s'ha hagut de fer i de repensar en molt menys temps i en actuar en molt menys temps. I és evident, la tecnologia en tot això ha tingut un gran paper i està tenint un gran paper. Però no hi ha ara també, sinó ja portem uns anys en què aquesta transformació s'ha iniciat. La forma de comercialització del sector turístic, si la comparéssim amb fa uns quants anys, ha canviat radicalment. La forma de relacionar-nos amb els nostres clients ha canviat radicalment. I ara, en un espai, en un període com el Covid, això s'ha accentuat, no? I la digitalització de les empreses, que ja havia iniciat, s'ha hagut d'accelerar. És evident, avui, si no et planteges la teva empresa amb una transformació tecnològica, estàs acabat, no? Moriràs més lentament, si vols, però acabaràs morint. És indispensable que utilitzem aquesta tecnologia. De fet, perquè ens provoca més eficiència, som més eficients també a l'hora de fer determinades coses. Però no hem de perdre el nord tampoc amb això. És a dir, nosaltres vivim del turisme, no?, i som un destí turístic, i el que això comporta també és una part relacional, una part de comunicació entre les persones. Per això la importància d'aquest equilibri del que tecnològicament podem acabar fent, però del que necessitem socialment per relacionar-nos, no?, per compartir aquest espai. D'aquí la necessitat que aquest espai públic vagi evolucionant per poder donar aquestes garanties i aquesta comoditat i aquest confort que tant turistes com ciutadans necessitem per aquest espai social. I la restauració, que el Francesc doncs en donarà més bons motius, és l'espai social per excel·lència, perquè és on ens trobem i on compartim doncs grans estones. Però és evident que hem de treballar en aquesta línia, no? Francesc, no sé si vols completar-ho una mica. Absolutament d'acord amb el que diu la Berta. Només afegir, no?, quant a la digitalització, en aquest cas en la restauració, parlem de l'ús d'espais públics, estem veient, heu tret algun exemple abans, no?, com espais de natura que eren destins de vacació, on anàvem a fer excursions, doncs ciutadans de proximitat, doncs hem vist com es saturaven aquest estiu, i per tant ens pot ocórrer a les places,
ens pot ocórrer als carrers. Per tant, aquesta digitalització, aquest ús de les noves, tota la part informàtica i amb la seva extensió, doncs, per posar-ne ordre i limitacions, segur que ens anirà molt bé. I quan a la digitalització, evidentment, la restauració aquí té uns deures, hi ha empreses molt posades, però doncs, diria que la gran majoria ara venen grans ajudes en aquest sentit i hem d'aprofitar-les. Molt bé. Una pregunta per tots. Bueno, va dirigida a la directora general, però crec que és per tots i totes. Es pregunta a nivell de reptes actuals del comerç i si realment el turisme familiar i el comerç estan relacionats i si el turisme urbà i el turisme rural d'alguna manera tenen algun canal de comunicació. És a dir, si la gent que està fent, entenc, si la gent que està fent turisme rural en família acaba arribant a Tarragona o en el nivell de Barcelona, doncs, que estigui a les comarques de l'interior i acabi arribant a Barcelona i estimula el comerç. És a dir, quin és el vincle real, pregunten, entre els reptes del comerç i els reptes de la restauració i el turisme familiar. No? No sé si la Montse vol contestar, si ho teniu estudiat. Evidentment, entenc que la relació és directa, però fan aquest esment, no? Relació entre comerç i turisme familiar, bàsicament, seria la pregunta. Si hi ha un efecte positiu en dues coses. Bé, és evident, És evident que el comerç, en un país que ens entren 19 milions de turistes estrangers i que som un país viatger i que ens movem per les com a visitants per tot Catalunya, el comerç se'n beneficia. De fet, ara que estem en aquest tram encara de tancaments perimetrals, això es nota moltíssim en l'àmbit comerç, no? Aquesta manca de mobilitat, perquè nosaltres ens movem molt i internacionalment depenem d'aquests 19 milions de turistes que ens han vingut aquests darrers anys. Per tant, la relació és absolutament directa. Altra cosa és que el segment concret de turisme familiar, doncs ja sigui un segment, probablement això és més experts el Francesc i la Berta, no? Per tant, ells podran dir, com a reptes que té el comerç, jo crec que, bé, em repetiré una mica, però és que hi ha un repte que el teníem i que ara és, com deia la Berta, no? És que és ineludible, que és tot l'àmbit de l'aplicació, l'adopció de la tecnologia en tots els processos, no? I hem après moltes coses, amb turisme segur que també, però amb comerç segur. És a dir, això que la tendència ha accelerat la tendència i ara el repte que tenim realment, perquè parlem molt de digitalització i tenim clar que és el repte, El tema és com arribem a l'adopció d'aquest repte, no? d'adoptar aquesta tecnologia per part del sector. Jo crec que hi ha un primer punt necessari, que és ser conscients que ens volem formar d'això. És a dir, hi ha àmbits de formació, hi ha molts espais que podem conèixer, molta informació, però crec que el que toca és posicionar aquesta necessitat d'entendre què vol dir aquest canvi tecnològic i aquesta digitalització per als nostres processos des de totes les estructures de l'empresa. No només des de l'àrea funcional de tecnologies d'una empresa, per exemple, o des de l'àrea funcional o dintre d'un ajuntament, no, aquell que fa la tecnologia. No. És que això és una cosa absolutament transversal que ens aplica al concepte global de les empreses, dels processos i de les relacions que tenim amb les persones. I el turisme familiar, si estem parlant de turisme familiar, hi ha molt turisme familiar que és jove, pràcticament segurament serà el majoritari a hores d'ara, que les relacions entre els operadors, tant turístics com comercials, d'aquest públic, evidentment passa per posar en marxa doncs, aquests canvis, aquests canals nous, aquestes maneres de fer el que diuen els americans, l'engagement aquest, no? El compromís entre aquest turisme i nosaltres. Berta, Francesc? Sí. Perdona, Montse. Està clar, la Montse ja ho deia, no? És evident, o sigui, la relació turisme i comerç, 100%. No hi ha turistes en un lloc desèrtic que no hi ha comerç. És molt difícil, a no ser que vagin a buscar
una cosa molt concreta, un espai natural molt concret, que sigui aquella vista i que no necessiti res més. Però nosaltres som una destinació de turisme familiar i aquí necessitem vida, necessitem activitat, necessitem comerç. Un comerç adequat, un comerç que evolucioni i un comerç que també se sàpiga relacionar amb aquest turista que ens pugui visitar amb els mitjans i amb els canals d'avui en dia. I no hem d'oblidar, la digitalització i les tecnologies, l'aplicació de la tecnologia és molt important, però no hem de despersonalitzar aquesta relació que tenim amb les persones. Hem d'aconseguir que aquesta vinculació, que aquesta part social humana, que és la que al final també aquell client recorda quan marxa, aquell client, aquella part més experiencial, si l'hem de transformar en un entorn més digital, també no perdi aquesta part experiencial, no perdi aquesta part de tu he personalitzat molt, t'he tingut molt en compte, ets aquell element únic. Perquè al final el que ens agrada i el que quan sortim a comprar i en els comerços de la ciutat, el que ens agrada és aquell espai relacional, no? Aquell espai de compartir, de preguntar, de deixar-te assessorar. Tot això és el que, ni que hi hagi una transformació, hem d'aconseguir que no es perdi, no? Que hi hagi aquesta cura. Però, evidentment, 100%, turisme i comerç van relacionats i van de la mà. I s'ha vist amb aquest Covid, hi ha hagut menys turistes, molt menys turistes, i el comerç doncs, també s'ha vist afectat. Clar. Amb això, abans de que intervingui el Francesc, volia fer una pregunta que d'alguna manera ens uneix el que deia la Núria i el que deia el Francesc, una mica confrontant dues idees, no? Com conjuguem espais més peatonals, més públics, més confortables, amb la mobilitat que assenyalava la Núria. És a dir, necessitem mobilitat, però també necessitem que estigui peatonalitzat i que sigui confortable i més net. Potser Barcelona és el cas paradigmàtic, diguem, de contradiccions d'aquest estil, no? Però, clar, també, d'alguna manera, es fa referència a que la Berta també ha parlat de la manca de l'espai per aparcar en algunes poblacions de Tarragona. Llavors, Francesc, Núria, si voleu intervenir amb aquesta... Jo volia fer, si em permets, Francesc, volia fer un apunt al que dèieu abans. No? Jo crec que també és molt important tenir en compte que la compra turística sempre és una compra offline, no és online. Per tant, el que sí que és molt important és poder arribar a informar el turista a través de les noves tecnologies, de que estem aquí, de que podem oferir una experiència, etc. Però l'avantatge de la compra turística és que sempre és a botiga. Tu no vas a una ciutat i et compres online alguna cosa, sinó que vas a la botiga i gaudeixes d'ella. Hi ha una xifra, evidentment, sempre parlant abans del Covid, que és que el 35% de tota la despesa turística es fa en el comerç. O sigui, més enllà del que es gasten en els hotels, del que es gasten en els restaurants, el 35% de tota la despesa d'un turista es fa en el comerç. Per tant, ho dic també perquè l'any passat nosaltres vam intentar, bé, també tot s'ha acabat quedant tallat per el tema Covid, però vam intentar treballar amb la idea de fer que tots els comerços de la zona prime de la ciutat tinguessin l'app el Wish & Go o el Alibaba Pay, aquest dels xinesos, perquè ells funcionen només amb això, no? Llavors, la idea de facilitar la compra, de conèixer el perfil de la gent que et ve i entendre la seva cultura, entendre com fan les coses, com compren i facilitar-los absolutament tot, això funciona i ha de funcionar i continua funcionant. Per tant, sí a la digitalització, sí a arribar a poder informar aquells que passen a prop teu de que estàs allà i de que, per tant, pots... jo cada vegada que passo per Passeig de Gràcia arribo un WhatsApp de Nespresso, no? De si vull fer un cafè. Per tant, arribar sí, però després la compra, no oblidem, sempre és offline. Francesc, vols afegir alguna cosa? Evidentment, està tot dit sí. La facturació que representa el turisme no comès, qualsevol botiga que puguem parlar, ja no parlem del centre vacacional Puridú, a tots els indrets, és superimportant. I aquí jo obro un altre meló molt important. Quan parlàvem d'aquesta fórmula per vendre el destí de platges, de bons establiments, de qualitat, d'incloure la gastronomia,
pensem si aquestes famílies, i és un problema que ja ens estem trobant, les nostres ciutats van de vacances, aquestes famílies que durant 330 dies l'any a casa seva fan compres online, quan van de vacances volen el shopping físic, el que comentava ara la Núria. I aquí tenim un problema, perquè hem d'estirar a les nostres ciutats aquesta vida que volem, tot això que ens aporta o ens ajuda a omplir de felicitat les nostres vides, aquest ambient i aquesta dinamització de les ciutats, s'està perdent quan anem a passejar, anem de vacances a un indret i en els seus carrers principals el que trobem són locals tancats. I això és el que la tendència que ja sabem. I això, en el debat que ens porta avui, és un problema. I és un problema per les ciutats, perquè locals tancats i persianes avall és tristor i és mort. Doncs sabem que la tendència va en aquesta compra digital, però com a destí, i ara parlem turístic, és un problema. Molt bé. Moltes gràcies. Una pregunta per la Muntsa, una mica més tècnica. L'impacte econòmic que se preveu dels bits i dels apeus, o que es preveia inicialment, s'ha canviat després de la pandèmia? És a dir, el que se suposa que dona d'efecte positiu econòmicament als bits i als apeus continua sent vàlid ara, després d'aquests mesos, aquest any 2020 tan desgraciat? Jo penso que no només continua sent vàlid, sinó que és una figura que és molt vigent justament ara, no? És una figura molt necessària. Que... Molt necessària. Sí, és una figura que justament el que ha de permetre és ser molt més conscient de què és el que tenim en el territori, ser molt més eficients amb les actuacions que realment ens poden aportar un vector de creixement o de, a vegades de reconstrucció o de reactivació, no? Segurament haurem de fer bits en fases inicials de reactivació i potser després de creixement, no? Per tant, més que mai és vigent l'impacte que pot tenir un apeu. Ara bé, també us dic que un apeu no es fa d'un dia per l'altre, necessita tot un procés, però absolutament vigent. Jo només un apunt del que deia abans, quan parlem de... Fixeu-vos que jo parlo de transformació tecnològica i la digitalització no és la venda online. Això és una part, una mínima part, no? És tot el procés que permet millorar les relacions de totes les fases en les quals s'estableixen relacions entre el turista, el comprador... I efectivament estic absolutament d'acord amb tots els de la taula, no? L'experiència és bàsica, però jo crec que si una cosa sabem fer a Catalunya és atendre bé en els nostres clients, no? Molt bé, estem arribant al final. M'agradaria que, diguem, poguéssiu fer un missatge positiu. Hi ha alguns missatges que assenyalen això, no? Que necessitem una mica d'optimisme i que us donaria pas en ordre invers, començaríem pel francès, acabaríem per la Muntsa. Veig el Josep Maria, no sé si Josep Maria vols dir alguna cosa abans. No, quan tanquem la sessió m'agradaria també explicar que coses que hem dit aquí tenen continuïtat a la propera sessió, que és de mobilitat sostenible i el remat amb la transformació de ciutat, farem una petita consideració. Doncs, si voleu, Francesc, comencem per tu, un minut per donar un missatge d'optimisme, si podeu, si teniu idees de futur, d'ànim, que conclogui una mica amb tot el que hem anat comentant i el que ha sortit aquí, quines propostes es poden fer perquè la Diputació també pugui gestionar-les en la mesura del possible i fer que això tiri endavant. Francesc. No sé si està Francesc, si no, comencem per la Berta. Berta. Té el micro tancat. Sí, ara. Comentava la presentació, no? Optimisme a tot. Pitjor any que aquest és impossible. És a dir, ens han donat pals per tot arreu. Ens han recolzat, zero. Ens han ajudat econòmicament, zero. Ens han donat estima i escalfor, zero. Per tant, optimisme de futur tot. El sector el té. I això que està embarrancat i en una situació molt difícil. Per la part que toca en el debat d'avui, tenim clar que continuarem fent-ho. Aquestes activitats gastronòmiques al carrer, per donar vida a les nostres ciutats, és el que nosaltres aportem a les vides del final de les nostres rutines i del nostre ADN, del que ens agrada. Posar en relleu el producte, sortir al carrer, gaudir de la família, de la seguretat i el que comentàvem, no? Doncs estaria molt bé
treballar amb el tema dels horaris de recollides de contenidors, amb el tema dels horaris dels repartidors, en pro de la gran majoria, com crec que s'hauria de veure, que és un servei que paguem al ciutadà, i com que és un servei que paguem al ciutadà, crec que s'haurien de mutllar com faríem en qualsevol empresa privada. Està clar. El dilluns, la següent sessió, però de dimarts, em sembla que és, en continuem parlant de la sostenibilitat. Moltes gràcies, Francesc, per les teves aportacions. Berta? Bé, ser optimistes en aquests moments és que hi hagin avenços sanitaris que ens ho permetin, no? que tornem a recuperar aquesta activitat turística, especialment pel sector en el que represento. Però sí que una cosa positiva o un element que hem après durant tota aquesta pandèmia ha estat precisament aquest espai públic. Jo crec que ha pres un valor que fins ara doncs, era evident que hi era, però l'hem posat tots en valor. Hem estat conscients i hem après que és un espai de molt de valor, valuós, no? Que l'hem de respectar, que és un espai on es genera aquesta activitat que tant necessitem. Per tant, una cosa que estava, que hi era present, crec que sí que ha aflorat aquesta necessitat i, per tant, sí que encoratjar també a la part de les administracions públiques a poder fer les inversions necessàries perquè aquest espai públic camini en la direcció que se'ns demana, no? I que els nostres turistes també venen aquí per gaudir-ne. Perfecte, Berta. Fantàstic. Núria, des de la perspectiva Barcelona Oberta, la teva conclusió una mica amb el que hem parlat i la teva visió de futur? Sí, em sumo al que deia la Berta, no? Jo crec que el primer de tot tenir la situació sanitària resolta. Aquest seria el desig de tots. I també el que deia del desig, no? Que hem tingut tots quan hem estat confinats o mig confinats o quasi confinats, de retrobar-nos en aquest espai públic, en aquestes terrasses, en aquests comerços. Per tant, quin missatge m'agradaria donar? El missatge és, ens en sortirem, segur que ens en sortirem. Com? Pues jo crec que la unitat és bàsica, vull dir, ens hem d'unir tots, hem de treballar plegats, hem de remar tots en una mateixa direcció, tenir un horitzó que tothom compartim i que, per tant, hem de lluitar perquè sigui una realitat i, bàsicament, les administracions han de remar juntes també amb nosaltres. O sigui, a mi m'agradaria posar la famosa paraula, no?, de la col·laboració pública o privada en grans majúscules de cara a aquest futur que hem de tornar a construir entre tots i res, només hem de donar aquest missatge que jo crec que sí que ens sortirem, vull dir, perquè si no estaríem aquí. Perfecte, moltíssimes gràcies, Núria. Donem pas a la directora general, Montse, les teves aportacions finals. Bé, això de ser l'últim sempre és més complicat, però bueno. Bé, jo crec que hem après durant tot aquest, espero, i crec que això és molt important, crec que hem après ràpid, hem crescut amb algunes coses i hem eliminat també allò que ens feia soroll i que no ens n'adonàvem que feia soroll. Hem incorporat valors nous, hem incorporat valor de proximitat. Ahir mateix presentàvem abans d'ahir un estudi que deia que el 80% dels compradors era el primer vector de compra, la proximitat. Això és una gran notícia, tot i que ja ho sabíem, però encara més fort. Per tant, valors de proximitat, valors de sostenibilitat, valors de col·laboració. Tenim una figura ja a punt de sortir que ens pot ajudar a fer una figura real de col·laboració público-privada, que són les APEUs. I tenim un consumidor que, malgrat ara estem en aquesta circumstància, els experts i els economistes ens diuen que la taxa d'estalvi és alta i, per tant, que la recuperació pot ser ràpida en el moment que els testos d'antígens i tots els testos massius puguin ser aplicats. Per tant, jo crec que hem de, si ens posem amb la pàtina d'optimisme, crec que podem ser optimistes i ens hem de preparar perquè aquesta recuperació pugui ser el màxim ràpida possible.
Ho hem de ser. Moltes gràcies, Montse. Ha sigut un debat avui en el nucli d'aquest cicle de 5, que és un dels temes més delicats. Per això l'hem posat en el centre. Us agraeixo a tots. No he pogut contestar totes les preguntes i respostes, han quedat moltes en el tinter, però bé, si hi ha alguna que quedi pendent que no puguem contestar nosaltres, us les transmetríem. Moltes gràcies a la disposició de la directora general, al Francesc, a la Berta i a la Núria per les seves experiències. Josep Maria, tot teu, la cloenda i comentaris finals. Jo sobretot volia transmetre al públic que ens està acompanyant, el que està des del primer dia, que vam començar l'any 2016, que ja quasi ni ens en recordem, de que hi havia un any que es deia 2016, amb tot el que ens ha passat amb el 2020, que teníem una intuïció que era la convicció de que havíem de crear la idea de corresponsabilitat entre el que feia una activitat econòmica i l'administració pública que gestionava uns espais. En aquell moment, diguem-ne, que ho ha dit, crec, molt bé la Berta, no? Els carrers, bueno, les platges, bueno, eren coses que tenim, és com una commodity, doncs no les valoràvem, i que realment la pandèmia ens les ha posat al centre del valor, perquè no deixem de ser una societat, ja que es diria jo, que ens agrada tocar-nos, una societat de pur compartir coses i, evidentment, llatins com són, compartir-los amb el carrer, a l'espai públic, és un element principal. La preocupació que em crea és que els reptes són molt grans, perquè de corresponsables hem de passar a cogestionadors i a cogovernar l'espai públic. I, diguem-ne, ens ajuda una mica la intuïció que havíem tingut en aquell moment de programar aquestes sessions, la visió de fora, parlar de la sostenibilitat com a criteri que hem d'afegir en totes les nostres activitats. Avui, posar aquests dos elements que jo crec que són molt complementaris, és a dir, s'ha dit aquí, no? El turisme com a element de mobilització del comerç. Evidentment, quan hi ha hagut aquesta, diguéssim, migració del comerç al comerç electrònic, que siguin els que vinguin de fora els que, diguem-ne, aguantin, o puguin ser una pota important per suportar el comerç, és interessant de tenir en compte. I hem de mirar com recuperem, diguéssim, les persones de proximitat perquè puguem fer el servei de venda o de apropar els productes, però també el comerç com a element atractiu. Si estem dient que des de casa comprarem per ordinador, però quan sortim comprem, segurament com a element atractiu per escollir un o altre destí serà, com havíem dit, no? Que a part de tenir unes places boniques o un espai per deixar els nens o per, a més d'anar a la platja, doncs, poder gaudir d'un espai de lleure, és el fet diferencial de comprar presencialment allà on vagis, voldrà dir que el comerç serà un element a tenir en compte. A mi m'agradaria incloure un últim punt que no s'ha tractat i no l'hem sabut posar segurament en aquestes jornades, que parla de les persones que presten el servei. És a dir, jo crec que és un molt bon moment, em sembla que ho ha dit la directora general, de som un país que tenim bé els visitants, som un país que tenim molt bé els clients d'un comerç, i és el moment de no rebaixar les qualitats de la prestació dels serveis. És el moment de que la sostenibilitat no es quedi només amb l'ambiental, sinó també d'afegir valor a aquell professional que tenim darrere d'un mostrador, ja sigui de, diguéssim, d'entrar a un càmping o de vendre, doncs, llana, m'és igual. És un esforç que hem de fer molt, perquè serà l'element diferenciador. Per parlar del nostre llibre, dir que la propera sessió inclourà un altre tema aquí tractat, que és el de la mobilitat sostenible. Evidentment, el turista és el primer desplaçat, és el primer que té un punt de mobilitat, hem d'analitzar-la, aquí veurem el què, però sobretot la mobilitat interna entre els nostres pobles i les nostres ciutats, l'aparició dels nous sistemes, diguéssim, de transport unipersonal, com influeix o com no. Si s'acaba definint un model de ciutat més peatonitzada, el que diuen amb la pacificació dels medis de comunicació, com ho podem interactuar. I, finalment, la cirereta per nosaltres serà que tot això, tot aquest conjunt de coses que hem anat reflexionant, acabaran amb el nou disseny de les ciutats. Us convido a que ens aneu seguint, que aneu aportant les vostres visions. Totes les coses que jo he apuntat aquí, un munt de coses, fins i tot alguna ens haurem
els hi haurem d'agafar la paraula tant a la Berta Cabré com al Francesc Pindado de dir voldríem anar a un Next Generation d'aquestes, que és un model, un projecte transformador. Evidentment, el turisme al nostre territori ha de ser un dels eixos del model transformador que s'ha de generar des de la Diputació, des del món local, evidentment, en companyia o en coordinació o de la mà de la Generalitat, evidentment. Però jo crec que com a primera indústria, diguem-ne, municipal, en la majoria de municipis el turisme s'ha demostrat com a primera activitat del teixit econòmic del territori. És un altre repte més que hem afegit en aquesta sessió d'avui, que déu-n'hi-do les feines que ens han anat a apuntar. Agrair de veritat a la directora general i a la resta de ponents la seva paciència amb nosaltres, perquè els hem anat perseguint, hem situat les dades una mica amunt i avall, i doncs, que s'hagin aportat els seus coneixements, la seva expertesa, a l'Antoni, evidentment, per la traça amb la coordinació, amb la gestió de la sessió, i agrair als que ens estan seguint per la xarxa la seva presència. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Res més, us esperem dilluns sobre mobilitat. Gràcies de nou a tots els panelistes, gràcies a tots per haver estat aquí. Gràcies i disculpeu la gestió de temps, però hi havia masses qüestions i ens hem passat 7 minuts. Moltes gràcies. Fins aviat. Gràcies. Adéu. Adéu, moltes gràcies.